La IA que dobla veus a altres idiomes. Això ja ha arribat. De fet, anem a fer-ho nosaltres. Això anem a fer-ho, però això ja ha arribat a un nivell que fa un poc de por, Ja, tio. Fa un poc de por. Així n'hi ha una escena de... Això és Aquí no hay quien viva o... Esto es aquí no hay quien viva, lo que feien en Antena 3, trobe. Clar, una IA que traduís del castellà a l'inglès. El que passa és que, clar, jo inglès perfecte no sé. Clar. I no sé jo si estarà ben traduït, perquè hi ha algunes expressions que nosaltres tenim que no sé en anglès com ho traduirà. Clar. Saps? Si en valencià nyàs cabàs, com dirà en anglès nyàs cabàs? Nyàs... Plus cabation. Nyàs cabation. Nyàs cabation. Nyàs caball. És que mireu, és que l'escena és completament en anglès. That is from the good bunch, because there is a good bunch and a bad bunch. Well, you're from the good bunch. And besides... I damunt és la pròpia veu de l'actor que la modula i ho fa, tio. Ja no faran falta traductors d'aixòs, no? Ostres, en les IAs s'entenen que anar una quantitat de treballs de gent a la merda, però espectacular, Però no és que només això, és que tu pots agarrar actors de Chichinabo. De doblatge, també. No, però actors de Chichinabo, de Chichinabo vol dir que els pagues poquet. Fas la pel·lícula i després per IA els canvies la cara a Chichinabo en inglès. Chichinabing. Molt bé. Aprobado. Aprovading. Clar, tu agarres actors que no valen un duro o que no són coneguts o res, i així es pots canviar la cara i posar, jo què sé, a Sylvester Stallone. No sé si van a ahorrar-se ara. Clar. Agarraran a gent d'eixà, de Filadèlfia, d'ahir, de Kingston, i posaran, va, anem a gravar. De fentanilo. I posaran ahí una cara boniqueta i au. No, jo estic veient també moltes escenes escenes normals. És que mira això, que és del programa com es diu això? La Resistència. És la Belén Esteban i el presentador parlant, tio. Hòstia. En inglès, en perfecte inglés. Que raro es veure esta en lo garrula aquest. En inglés, Ja li dic garrula. Home, garrula. Ja, bueno. Que sí, que n'hi ha gent que li té amor o li tindrà carinyo, però garrula, tio. Ja, bueno. A veure si resulta que és la Presley. No, que va. Ah, vale. És la princesa del pueblo. Claro. És la princesa del poble. Casi. Del barrio. Princess Town. Molt bé. De l'inglès. Clar. Com era el de antes? Com que el de antes? L'altre que has dit. Chichinabing. L'altre és, quin has dit? Ramon, jo n'hi ha coses ja que no me'n recordo. Ja no me'n recordo ni com hem començat el programa. Te dones compte que t'ho s'apega? Clar que s'apega. Pues a veure si te s'apega la meva memòria. No, lo que se t'està pegant a tu és la mala memòria. És lo mal. Sempre s'apega lo mal. És veritat, sempre s'apega lo mal. Niños, provarem esta IA. Vale. Anem a fer, però en xino molarà, tio. Hòstia, t'imagines tu i jo parlant en xino? Té que estar guai, tio. Igual mos sorprenem, apujem els vídeos i triomfem allà en Xina. Ja. I mos anem a gravar a Xina. En vez de balset seria balxing. Secció per a un cawing. Per a xinquinxinqui. Per en xanquing. És que era això, a veure, un xiste un poquet racista. Com... Poquet soles. Sí. Me prepare, no menges i vols. Quan naix un xiquet en Xina, sí. Saps com li trien el nom? Quin can cun cun? No. Tiren una llanda a l'aire i li peguen un tir. Hòstia, que brutal. Ja. Hòstia, pues tens raó, igual ho fan, Ho pot ser. Així es triava el nom. A Jaume I li van triar el nom per l'última vela que s'apagava. Ah, sí? I clar, i així a vegades que diu, o Manolo no sé què, pues anem a triar-ho a veure quin avió vola més. Claro. Saps? Això s'ha fet. Nosaltres tindrem que fer així també. Triar el nom dels programes que anem a fer. Ja. I mostrar-ho en vídeo. Mira, hem fet una selecció. I, per exemple, agarrar un pinyol d'oliva
Allí en Múrcia es fan competicions de pinyol d'oliva. Ja ho sé, ja. Però N'hi ha olimpiades i tot.